escucha, Nois. Buen día, profesora. T'agradaria quedar amb mi aquesta tarda? Sí, sí que vull. Val, doncs en el parc d'aquí al costat. Hola, Eli. Hola, Gwet. Senta't aquí al meu costat. No tens vergonya de sortir amb mi? És que tinc el color de pell diferent i tinc família immigrant. No m'avergonyeixo de tu. Ets genial. M'avergonyeixo dels altres que m'han intentat conèixer. Fora d'aquí. No volem gent d'altres països. No et fa vergonya? Hauries d'anar amb gent com tu, no amb gent com ell. Nen, vés-te en el teu país. No volem que ens robis les noies. Si vas amb ell, tampoc et volem a tu. Ahmed, estic farta de que ens tractin malament. Anem-nos a aquesta escola. Estic d'acord amb tu. Jo conec una escola on hi ha nens immigrants com jo. Voldries anar-hi? Però és que allà em tractaran malament a mi per ser diferent. No sé, ho podríem provar, no tot el món és igual. Estem a punt d'entrar a l'escola. Tant de bo ens tractin bé. Adéu. Ha sigut molt xulo, eh? Sí, ens han tractat molt bé.